El Centre d'Interpretació de l'Albufera, conegut com Can Bateman, ha tornat a obrir avui les seves portes. Estava tancat des del mes de juny per ordre de la Conselleria de Turisme. Fins ara se n'ocupava la Fundació pel Desenvolupament Sostenible de les Balears. Ara passarà a mans dels tècnics de la Conselleria de Medi Ambient i la Fundació s'encarregarà del manteniment. La intenció és que a la tardor funcioni al 100%. Després de 2 mesos i mig tancat, el Centre d'Interpretació del Parc Natural de l'Albufera, Can Bateman, reobre les portes. Un malentès entre les Conselleries de Medi Ambient i Turisme i la Fundació pel Desenvolupament Sostenible de les Illes Balears n'era la causa del tancament. Els funcionaris de la Conselleria de Medi Ambient reobrin avui Can Bateman. Aquesta conselleria va cedir-ne la gestió a la Fundació de la Targeta Verda. Durant el trencament del pacte de govern del mes de febrer, la part pública d'aquesta fundació va canviar de mans, de Medi Ambient a Turisme. I durant l'impàs, el Centre d'Interpretació va tancar les portes i 4 treballadors de la fundació van quedar al carrer. Fins avui, la fundació encara tenia l'esperança de recuperar-ne la gestió. A partir d'ara, les explicacions sobre la fauna i flora de l'Albufera les faran els tècnics de la Conselleria. Però hi haurà col·laboració amb la fundació, que en durà el manteniment. Vull dir, són instal·lacions punteres a nivell tecnològic, per tant, la fundació que és qui va desenvolupar aquesta tecnologia que té personal qualificat per aquest tema informàtic durant el manteniment i la gestió d'aquest parc, i nosaltres donem el que és la gestió del centre, la seva obertura i el que és el més important, és a dir, el que és comunicar valors naturals de l'Albufera, que és la nostra feina com a Direcció General de Biodiversitat i Conselleria de Medi Ambient. La intenció és recuperar a poc el ple rendiment del centre, per tal que aquesta tardor, quan el parc bull d'activitat amb la migració d'aus, estigui al 100%, coincidint amb el moment de més visitants.